L'Ajuntament de Tarragona desmenteix una informació falsa sobre l'ocupació de platges a l'estiu. En molts domicilis de la ciutat i també a través de les xarxes socials està circulant una carta amb el logotip del consistori i la firma de l'alcalde, on s'explica la distribució de la població tarragonina per zones de cara al mes d'agost a 3 platges de la ciutat. Des de l'Ajuntament demanen a la població que sigui molt prudent a l'hora de fer circular informacions. El consistori tarragoní està estudiant si se'n deriven responsabilitats penals i avisa que actuarà en conseqüència.